what was like interesting for me as for a dancer is to dance not like to the music but basically to the sound. And this particular project is about ultrasound, basically something that we cannot hear. But like as Georgie explained to me, we have something in the ears that like the ear created without hearing anything, like hearing the silent. Like for me, it's kind of common because with the other artists that I work with, I also like interact with people. So it's I think for me like it gives me the energy. Like when I'm very close to the people, I'm like, oh. El que estem presentant aquí al nostre Full Dome és el resultat d'uns experiments que hem estat fent aquestes darreres setmanes amb llum i amb llum volumètrica. Ens agrada molt la llum volumètrica i ara estem fent aquesta recerca en projecció i amb làsers també. Llavors aquí hem portat un sistema de làser que amb una safata plena de miralls i de formes que ens permet experimentar i jugar, sobretot jugar, els reflexos que es projecten, o sigui, el làser està enfocat en aquests miralls i projecten els seus reflexos a tota la cúpula i estem com si estiguéssim disfrutant d'una meditació a l'espai. Amb la Brava portem treballant amb ells des de fa molt de temps, fins i tot abans que existís Brava mateix, ja ens coneixíem i érem amics i és una amistat i a la vegada una relació professional on treballem amb òperes, amb les nostres instal·lacions Full Dome i altres peces que dissenyem.